El corrupte i degenerat Joan Carles I ha tocat el dos amb el mateix estil que el d'un cap del narcotràfic, però això sí, amb l'ajut i la complicitat del 70% dels diputats espanyols que conformen aquesta majoria de PSOE, PP, Vox i Ciutadans i que representen, no ho oblidem, el 70% del poble espanyol. Aquests partits troben bé, justifiquen i encobreixen que Joan Carles I sigui un corrupte, un decrèpit, que ha estafat durant dècades els seus súbdits. Uns súbdits, també cal dir-ho, tot sigui dit de passada, que no protestaran perquè ells estan acostumats i troben bé que a Espanya el que mana robi el poble. Sempre s'ha fet així i això tampoc és ara cap mena de sorpresa. El 70% dels espanyols que voten al PSOE, al PP, a Vox o a Ciutadans s'identifiquen amb alguna d'aquelles quatre tipologies que, com deia Muñoz Espinal, els han caracteritzat al llarg de la seva història. Caciques, inquisidores, pícaros i soplones. I ells, aquesta gent, sempre adoren el que rapinya. Són gent una mica trastocada. Però ara tornaran a intentar embolicar la troca perquè veuen que el seu tinglador d'Espanya fa aigües. I són tan caragirats que aquells que fa 4 dies cridaven «Viva el rei!» seran capaços de dir que en una república tots viuríem millor. I encara hi haurà catalans càndids o aprofitats que s'ho creuran. Però el que realment volen, en realitat, és viure del mòmio i dels diners dels altres. I el que hem de fer nosaltres, els catalans, és urgentment aprofitar la seva feblesa i marxar definitivament d'aquesta pestilència anomenada Espanya. O ens independitzem o ens podrirem amb ells.